crec que aquest vídeo serà el definitiu, perquè, bueno, vos ho explico un poc. Aquest vídeo el vaig penjar fa una setmana, ha estat un desastre, l'he hagut de gravar 40 milions de vegades perquè no me pujava, se'm van borrar els arxius, després, bé, tota una sèrie de despropòsits que venen quan decides fer una cosa. Llavors, aquest vídeo, ara sí que el present, no? Ara que ja el tema més o menys comentat, és sobre la gamificació, era la classe que havíem de fer el dia 16 de gener, perquè després poguéssiu jugar vosaltres, que jugarem en aquesta escape room, o sigui, farem una gamificació conjunta i en grups a la darrera classe online i la farem servir. Llavors, un poc d'aquest vídeo repassa un poc les tecnologies, uns instruments d'evolució importants a l'hora de gamificar i alguns recursos que vos poden facilitar eines i sobretot tipus de gamificació. Quan xerram de gamificació així més ampliada i més complexa, hauríem de xerrar d'instruments d'avaluació finals, que són com els darrers instruments que ja podeu veure, i pot ser la gamificació un examen, sí, pot ser un repat, sí, pot ser moltes coses. Per tant, anem a començar a veure com a recursos preferits de la gent, els més intuïtius o fàcils d'utilitzar, i els que a més vos donaran més utilitat, però n'hi ha milions. Vull dir que això, seguint algun Twitter, alguns Instagrams i comptes sobre educació, Magia Educa, per exemple, crec que sí diu així, si entreu en aquest compte tenen un munt de recursos. I després ja la corba del que està en material, tot aquest rotllo. Però el tema de gamificar, aquí hi ha una part de recursos, una part de, vos xerraré un poc a nivell teòric, els consells, vos proposo un exercici per comentar a posteriori en el fòrum, un fòrum que obriré, i finalment vos xerro de 3 instruments importants que per jo són importants a l'hora de gamificar i que jo utilitzo a la meva vida diària a l'aula. Veureu que surt en 1.000 llocs i 1.000 prendes diferents perquè l'he hagut de gravar en parts, perquè ha estat un despropòsit total, però bé, espero que sigui definitiu, espero que el vídeo vos serveixi i en xerram i ja espero que el pròxim dia el dia de l'escape room ho pugueu fer superbé i vos doni idees per un possible TFM, una unitat didàctica o qualsevol cosa que sigui vàlida a l'aula. Així que res, comencem el vídeo. Genial, com veus, no veureu res que no conegueu, ja el coneixeu, que hi ha tots els genialis que jo he anat creant. No són gaires perquè la veritat que no són super mega fan, m'agrada per les presentacions, m'agrada fer coses interactives que quedin guapes, que quedin xules, però la veritat és que tampoc, mira, aquesta sí que té carbó ortogràfic, vale? Que sí que el vaig fer, no sé si ara me deixarà veure, però la considero molt cara en la versió Pro, que és la que jo vaig utilitzar un temps, o sigui, com per fer coses molt xules i més currades, i no se carrega, molt bé, Kika, no és culpa meva, és de l'internet, però, o sigui, en aquest cas era un boom ortogràfic, anaven corregint les paraules i anava explotant si era incorrecte, tot aquest rotllo. Però m'apareix, com vos dic, molt cara en versió Pro, molt pobra en versió sense pagar, no? I la veritat que molt complicada per fer coses com a xules, no? Per exemple, que ja estava bé perquè fèiem això, no? Vaig muntar aquest, però per dur això i fer un repàs d'ortografies... Bomba neutralitzada. Vale, això m'haurà fet gràcia, supos, però i està molt bé, era un test de repàs d'ortografia per nen de primer d'ESO, però sí, això d'una feinada, que sí copiar, que sí ficar elements, ficar sons. I en el meu cas sí que vaig utilitzar, per exemple, aquí hi ha elements Pro, com veus ja no me surt, el vaig llevar perquè el trobava hipercar per lo que era. I està bé, ja vos dic, fer presentació, per si un dia voleu perdre molt de temps, però mireu quantes pantalles vaig fer, és a dir... I les hores que t'hi dediques. Llavors, jo crec que hi ha aplicacions més ràpides per repassar, per exemple, l'ortografia, no? Tot i que les aquí, per presentacions, són bastant xules, té elements molt guapos, però també té aquest defecte de que, per exemple, no deixa emplear quasi disseny propis, per ficar àudios és un Cristo, no ho sé. Jo, ja vos dic, la recomano més per presentacions que per res. No per reactivar el meu pla, però si vos fa ganes, és veritat que hi ha gent que l'utilitza a totes hores. Després tenim una que a mi m'agrada moltíssim. Vol dir un article, però bé, és l'alternativa en Kahoot,
Què és Squeezy? A mi m'agrada molt més Squeezy. És vera que tampoc no és tan intuïtiu, però a part de que, igual que en el Kahoot, superbo a trobar qualsevol quizy de lo que vulgueu, aquí jo entenc un de sociolingüística, lo xulo de Squeezy, crec que a més de que podreu fer-ho també tipus examen, és que, per exemple, li podeu fer memes, i és com molt guai, no? Teniu efectes de sons, teniu la possibilitat de que si llegeixin veu alta, també mostra un rànquing, el va mostrant, te fas percentatges, és a dir, fa el mateix, només que afegir aquest tema dels memes, és a dir, per exemple, si un alumne s'equivoca, surt un meme que tu has creat, vale? Això també és com molt guai. I llavors dic, podeu fer, ara no entraré perquè si no m'estendré com un rotllarro, però és molt guai i crec que també té moltes possibilitats. No sé, proveu-lo, mireu si n'hi ha cap que vos faci ganes i ja vos dic, aquí per exemple si posam, jo que sé, ara posaré en català, no sé com sortirà, però ja vos surten un munt, i de totes les assignatures i de tot, fins i tot si volguéssiu fer alguna cosa, rotllo interdisciplinari, surt per nivell, surt per cursos, bueno, però ja és una alternativa, ja vos deia, en el Kahoot. El Kahoot, que ja m'imagino que ja el sabeu més que utilitzar, ja sabeu que el teniu, el tipus test, m'imagino que l'heu utilitzat, també la versió Pro està bé, però també m'apareix com a molt cara, vale? Jo crec que per l'únic que sí que val la pena, molt la pena pagar un Pro, per exemple, és el Prezi, encara que no us sembli, té moltes més possibilitats del que apareix i és bastant guai. Després teniu una altra eina que vos permetrà gamificar com a més guai, que és el Giphy, vale? Són molt xulos. Aquí teniu tant vídeos com stickers, del que vulgueu, vale? I és com molt guai, no? I poses, per exemple, posarem arroz, no? Això vos ho podem posar a les presentacions i tu te pots descarregar com vulguis. I pots triar que sigui això, un clip, un sticker, l'aplicació possiblement la coneixeu d'Instagram, que també té aquesta opció, i m'apareix superguai, perquè jo em vaig trobar moltes l'any passat, per exemple, ara el que hi havia de medieval, i m'apareixien superxules per decorar. Això seria més per lo que xerram d'efecte estètic, però mireu quina xulada de clip. I clar, teniu un munt de personatges. Però jo és una superopció. I ja no hauríeu de pagar, per exemple, com en el Canva o en el Genially, l'opció d'eliminar fons, que és Pro, i vos podeu descarregar aquestes imatges. M'apareix superútil. Després, com a més eines que estan fet, atenció aquesta, perquè això és el rei de la gamificació, que això mos encanta. Això m'encanta, és xulíssima. Ara, perdre temps també, però a vegades perdre temps i guanyar moltes coses. M'encanta aquesta aplicació, de veres. Ten de veritat, vos la mostra, i si ja la coneixeu, no us he de mostrar res, i si no, haureu descobert una gran eina, de veres. Anem a veure-la. Glasscraft. Una cosa, que el problema que té aquesta pròxima aplicació, que, bueno, no me mostraré dues molt semblants, ¿vale? Primer m'he emocionat i ara vos dic la veritat. Hi ha el Glasscraft, que a mi m'encanta, però primer vos mostraré el Minecraft versió educació. El problema d'aquestes aplicacions és tot el temps que te passes en configurar, és a dir, heu d'estar molt disposats a fer tot això. I que també, anem a ser realistes, hi ha centres que no tenen recursos, que moltes vegades, si internet vos fallarà, no funcionarà la web, no tindreu un Chromebook, és a dir, sempre, jo poso per davant, encara que m'agradin moltíssim les tecnologies, sempre posaré per davant el que és el material manipulatiu, forever, sempre. És una cosa que repetiré i no me cansaré, sempre que les coses siguin en paper, vos assegureu, el manco sempre té una alternativa. Ja vos dic, això que vos mostraré ara m'agrada molt, però també trobo que a vegades és útil per fer-ho en un moment determinat. També és vera que, per exemple, si les dues que vos mostraré ara les empleeu de manera recurrent, en nit se cansen. Vull dir, és guai quan t'has fet de sorpresa, després basta. Per tant, jo sempre és una cosa que intent guardar o per final de trimestre, o per un projecte concret, o per donar o perquè s'ho guanyin, perquè al final també estàu gamificant d'aquesta manera. És un sistema de recompenses. Clar, si vosaltres utilitzeu aquestes aplicacions que són com molt xules i com molt complexes, sovint, al final perdeu la gràcia. Bueno, això és una recomanació personal, perquè a mi m'ha passat de cancel·los i, bueno, no m'agradaria que vos passés, tot i que bé, de les castanyes m'ho n'aprenem. Però, bueno, que ara vos mostro el que jo vos he gravat d'aquestes dues, a veure què tal. Igualment, segueixen sent reina de la gamificació per la tecnologia que porten i per el que porten a nivell d'aula virtual, d'acord? Sortir un poc d'este mercat.
Vos explic, és el Minecraft educatiu, ¿vale? I què passa? Que no és fàcil d'utilitzar, ¿vale? És com heu de perdre moltes hores, també a vegades s'ha de pagar, heu de tenir molt de coneixement com a tecnològic. Si sou friquis d'això, vos ho recomano, però també hi ha vegades que el tema de pagar en dini i administradors i tal. Bueno, jo vos ho deixo aquí perquè ho vegeu. N'hi ha una que, per exemple, aquesta, ja vos dic, molta feina i tampoc no sé si és del tot efectiva, però sí que per fer qualque projecte mola molt. Teniu després una que jo m'agrada molt, que jo l'he utilitzada bastant en els primers cursos d'ESO, ara no en faig, però és aquesta que veureu que està anotada en el presi de gamificació, que és Classcraft. Aquesta també és molt xula per... Mireu, tenim la taula de pel·lic, ara mateix. I és guai perquè aquí els nens, bàsicament, poden aconseguir per nivells, no l'hem utilitzat enguany encara, però l'he utilitzat altres anys, per veure quin progrés tenen els alumnes. Li podeu posar punts d'experiència, el que van aprenent, el nivell, l'estètica, una passada, li podeu donar poders, feis un rànquing de classe, xulíssima. Tot això, clar, llavors deixo un poc el que és ara, el que és aquest tipus d'eina, perquè ho pugueu vostre. Però mireu, aquí mateix vos deixo una classe de demostració i com veus van aconseguint, tu pots donar punts com a administrador, no sé, té com un munt de possibilitats, ¿vale? Teniu avaluació, cronòmetres, compte enrere, és molt xula. Més que quasi per jugar, és per tenir com una espècie... És una eina d'avaluació. Recomano que la proveu, aquesta sí, per exemple, que m'agrada moltíssim. Després teniu el Cerebrity, que és molt guai, perquè també podeu cercar, hi ha jocs de tot, d'acord? I és bastant guai, perquè a més reforça molt el tema de la competència lògica-matemàtica, la competència tecnològica, en teniu de tot tipus, i un dia, me sap molt de greu, d'aquests dies que no heu tingut temps de preparar res o que teniu un mal dia o el que sigui, pues, podeu jugar simplement un joc que ja està fet, cercar un, segons el tema, i aneu jugant. Vull dir, el deixeu penjat en seguida. No me pujava l'altre dia, se m'ha cortat la connexió, bé, un drama. Total, espero que vos arribi molt bé el vídeo. Ara, evidentment, mos poc la part teòrica i vos pas a xerrar-vos, perdoneu, de lo que seria la part teòrica, la gamificació i dels 7 consells. Llavors, vos aconseguo en aquesta part del vídeo que feu paper i boli i apunteu perquè aneu fent una activitat mentre veus el vídeo, que vos servirà, a més, per després poder fer feina, que és el que faríem a classe, però us fareu més temps. Llavors, important, què hem de fer? O sigui, què és la gamificació realment? Vull dir, és viure una experiència de joc de quelcom que no ves. És a dir, jo sé que si agaf un parxís és un joc, però sé que si agafes pronoms febles no ho són. Per tant, vull convertir els pronoms febles en jugar. Per què? Perquè la gamificació, bàsicament, el que implica és que tu intentis dur a una part lúdica, competitiva, estimulant, una cosa que generalment costa més d'entendre. Per tant, jo vos recomano que tampoc no ho gamifiqueu tot perquè els nens també se cansen i per quan una cosa pot tenir pes per si mateixa i és bona d'explicar o podeu fer una cosa més creativa, un altre instrument d'avaluació, etc., m'apareix absurd gamificar-ho en realitat. La gamificació ha de ser un recurs, un instrument d'avaluació que sigui molt útil, molt útil per les coses que no arriben en els al·lots i després sí que se converteixen en algo significatiu. És a dir, per tant, el que estàu fent és això, és transformar la mirada que tenen cap a un contingut determinat. Per exemple, jo ho vaig aconseguir molt en les pronoms febles. Durant anys me va costar molt explicar, és un tema que me costa molt explicar perquè arribi a ells, perquè és com molt complicat, sempre tenen problemes, és com molt difícil, quan senten el nom, a més, són d'aquests temes que ja estan com contrets, i llavors, què hem de fer? Anem a dissenyar la manera de fer-ho. Per tant, és un tema de disseny. Llavors, important, fem vostres preguntes. Quin objectiu teniu amb aquesta activitat? Que s'ho passin bé, que aprenguin,
quina dinàmica vull que visquin, vull que sigui una cosa temàtica, vull que corrin, vull que estiguin centrats en tecnologia, quins aspectes vull emplear. Sobretot en aquí l'adreçau, és a dir, de quina manera el vull gamificar amb un joc de taula. Estic pensant més en un tema de passar proves, però de plantejar quin tipus de joc, perquè n'hi ha moltíssims. En quin tipus de joc vos centrareu? Una vegada que teniu aquestes preguntes, sobretot, quin tipus d'aula? Perquè, evidentment, hi ha aules que una versió d'unes categories vos funcionarà superbé i una altra aula que no vos funcionarà gens. Hi ha aules que fareu una cosa en dramatitzacions o en tema de córrer o proves, en pressió, i vos funcionaran estupendo i és altre que vos anirà fatal, perquè també depèn del context i sobretot si ho feis en grup, si ho feis individual, o sigui, per mi molt fàcil, però al final vos heu de plantejar molt perquè no sempre funcionen aquests jocs. Per tant, el contacte també és molt important, cap a qui ho adreçau. Una cosa que sí que sempre serveix que en general, el joc de taula, òbviament, sempre funcionen, d'acord? Perquè és una cosa que evidentment ho poden fer en grup, poden fer individual, serveix per practicar. I a més, el joc de taula, ja veureu que ara és molt fàcil, perquè si no el voleu crear vosaltres, que és la part difícil, ja xerrarem això de nivells de dificultat, el més fàcil per començar és agafar un joc que ja existeix i adaptar-lo a el que volen fer. Llavors, anem a veure, quan veureu plantejat tot això, per gamificar, ja veieu que tenen tots aquests recursos que us he mostrat que ja estan fets, és a dir, què val? Quina és la meva font d'inspiració? Molt important. Cercar una font d'inspiració és superimportant. Això vol dir que és molt guai dir, que he pensat una cosa, l'he creada. La idea de crear una cosa és com molt fascinant, no? Faré un joc de miércoles, sí, vale. Però després el fet de pensar-la, no saber si te funcionarà, si no ho gamificat mai, si no ho duit aquesta experiència, per jo no és aconsellable. Per jo el més important sempre és començar en la part analògica, no començar en la digital, provau un joc que estigui fet i provau com se vos dona, perquè potser no és el vostre instrument la gamificació, potser vosaltres sereu més de fer un projecte, de fer un taller, de fer un racó, de fer una classe magistral fins i tot. Llavors jo el que faria seria agafar, hi ha mil recursos, ja veurem a les pàgines, també teniu molt d'Instagrams, per exemple, jo vos recomano, si no ho veus en Cristiano, l'ideal seguiu, tenen, després hi ha Magia Educació, que també té moltes coses gamificables, i són recursos descarregables, i és important que comenceu amb alguna cosa i proveu si en aquest terreny és el vostre. Hi ha gent, per exemple, que no li funciona mai gamificar, perquè ni a ells els agrada i ho transmeteu. O sigui, jo sí que ho provaria, les pràctiques, per exemple, ho provaria un dia i faria, per exemple, hi ha això, per exemple, és trivial i el joc de per així està molt fet en llengua i literatura. Provau, què tal, i si vos funciona i si creus que és el vostre camp. Llavors, analògic o digital, quina és la font d'inspiració? Jo sempre començaria per provar un joc de taula que ja estigui fet. I després ja com el podeu crear. I si voleu començar creant, també agafaria un joc de taula. Llavors, simplement el que estem fent és que el que estan aprenent a través, sobretot, quins recursos més antics registrem en els jocs. Els típics que coneixeu d'omplir buits, de vertader fals, tot aquest rotllo. Per què un vertader fals no el poden convertir en un joc de polsadors i un concurs? Si és el mateix, estan responent, no és vera? És un examen oral al cap i a la fi. És vera, el Kahoot és molt guai, és molt fàcil, però només el fet que pareu 4 polsadors, que a Amazon els venen per 20 euros en tots els colors, que deu un límit de temps, que feu equips, que pareu una música i que doneu una temàtica, o convertit la classe en un concurs de televisió, que és molt més divertit. És vera que el Kahoot no aborda feina, però imagineu els nens, la classe tan divertida, fins i tot a vosaltres. És tan fàcil com això. Evidentment el Kahoot hi ha de ser, però també cada setmana cansa. I hi ha gent que també ho fa com a molt per costum. Llavors, aquí teníem la base de lo que és gamificar. Vale? Els 7 consells que jo crec que ara heu d'anar agafant o responent si teniu aquest paper. Definim els objectius. Quin tema vull treballar? No? Per exemple, treballaré la literatura del segle XIX, que és com molt complicada també de treballar perquè sempre sé que mos ve més tard, que no mos dona temps. Això normalment és a primer de batxillerat o tercer d'ESO. Què vull que aprenguin? I mira, com que és el darrer tema i no me dona temps,
faré una gincana, que vull que aprenguin. Vull que aprenguin els autors, vull que sàpiguen del moviment, vull que sàpiguen lo general, que se quedin en qualque cosa, perquè si és darrer tema, que és en el juny, el feis a tope, i el que és el que fa la majoria de gent, 4 esquemes i fotocopis, total, un ho fet fotocopis, un ho fet esquemes, i els nens hauran passat 2 hores d'agonia i no hauran après res, perquè pensaran, això, bufen, bàsicament. Llavors, per què no convertim el darrer tema, que és com a complicat i no tenim temps, en una diada? Per exemple, per què no fem jocs en diferents temes? Per exemple, una altra idea és fer diferents jocs de taula en diferents temes i anar rodant, com si fos per què no fem una competició? No sé, un trivial de preguntes i respostes. I segur, el fet de jugar, el fet de passar-ho bé, és el moment que li dona significació, perquè associen aquell aprenentatge en el record, un record positiu. Per tant, per això, definiu que voleu treballar. Per això les gamificacions sempre van molt bé a final de trimestre, a final de tema, quan acabam. És a dir, entraria dins la part d'instruments d'avaluació final, que és com el que mos queda per donar, en aquest sentit. Llavors, proveu ara d'anar contestant aquestes preguntes. Trieu un tema, llavors, transforma capacitats en coneixements en un joc. Clar, el que us he dit abans. No te compliquis. Agafeu una cosa feta. Penseu en quin joc vos agrada. Segur que vosaltres heu jugat a mi el joc de petits i sobretot fa anys encara estava més de moda el joc de taula que ara. Era una cosa que se venia molt. Per exemple, hi ha molta gent que encara té el Juegos Reunidos que seva o que té un tabú. Vale? Podríem fer un tabú de paraules clau per treballar una cosa de la semàntica o de lèxic, clar. Penseu ara en quin joc. Ja heu triat el tema, ara trieu un joc que conegueu. Aneu fent el borrador. 3. Proposa un repte específic. Què vol dir això? Què vols com a producte final? Què vols que expliquin? És a dir, quin instrument d'avaluació emplearàs en el final? Per exemple, heu d'aconseguir al final dir-me tal. Recompensau, que és el que vos diré ara. És a dir, què vull que aprenguin? Perquè després, evidentment, de la gamificació ha d'haver un instrument que l'acompanyi. I, evidentment, unes normes. Que ells sàpiguen molt bé com els apuntureu, quines són les normes, que les normes se respecten, perquè igual que un examen no poden fer errades ortogràfiques, aquí no se poden votar les normes, sinó automàticament se queden fora d'aquesta avaluació. I, fins i tot, no sempre l'avalueu de forma final, a vegades ho feis per repassar. Molta gent, per exemple, utilitza recursos com el mateix Cerebrity que us he mostrat, precisament per repassar. O les flashcards, que van superbé, perquè, per veure que sabem, una classe més interactiva, de repàs, temes molt complicats, i temes que els han agradat també, que això també està molt bé, perquè fem un dia més. Recompenses. Aquí volia deixar, per exemple, l'enllaç del vídeo que us havia mostrat abans, que és el Classcraft. Recompensar-los és molt important. Per exemple, jo, el darrer escape room que vaig fer, que ja vos dic, d'escape room xerrarem després, però això és una cosa que ha de venir més endavant, vaig fer 3 premis, i poden ser premis molt fàcil. Per exemple, a un grup els donava, si guanyaven, 0,5 en el projecte que volguessin de més. En el segon premi crec que eren una bossa de galletes per berenar, i en el tercer era triar una pel·li el dia que volguessin de classe. Ja està. I el fet que donis un premi no només l'estimula positivament, sinó que ho converteix encara més en un tema de joc, no? I a part, és molt xulo perquè veuen que tu, a part de la nota, sí que se veuen recompensats. I com vosaltres quan aneu a fer feina, que cobreu al final de mes, i esteu recompensats, doncs ells és com una recompensa. Per ells, el fet de... perquè s'esforcen el doble quan gamificau, i sobretot quan competeixen. No dic que la competitivitat sigui bona, però en certa mesura a vegades és un estímul que us pot ajudar molt a avançar molt ràpid. Llavors, és això. Posa'm més èmfasi en aprendre, d'acord? Penseu quin premi donaríeu. Establir un nivell de dificultats, evidentment. Això heu d'anar molt alerta. Penseu que hi ha nens que sempre tindreu una classe, això és quan xerran d'atenció a la diversitat, també. És a dir, com feim els grups. Jo per gamificar m'agraden els grups sempre, crec que l'experiència de joc ha de ser compartida, que trobo que és més guai. Veus, això sí que és més competitiu, quan és individual, és una competició més insana, diria. Per tant, veure
quins grups posam, i després, si per exemple feis un joc de plataformes, de passar pantalles o de treure reptes, que sigui de fàcil a difícil sempre. No ho fasseu aleatori, perquè és igual que quan feis un tema. I diria que finalment serien els consells que jo ordenaria per gamificar. Per jo és molt important això, no descuidar l'estètica, que vol dir que una presentació atractiva crida molt més l'atenció. Això és el que hauré repetit altra vegada, de tematitzar les activitats. Vol dir, és tan fàcil com que fa... Jo, el Vista Create és una aplicació que s'utilitza poc i és superxula i es pot servir moltes coses. Una alternativa en Canva, que és gratuïta, en formes, i teniu el Canva, evidentment, que és un superrecurs, teniu el Genial i tot això que ja hem mostrat, i teniu 1000 programes de disseny més que vos deixaré enllaços, però no deixeu el material, perquè és vera que està molt bé fer un concurs o fer una activitat de joc, però el fet que sigui xula crida l'atenció, o el fet que tingui relació amb el que el coneixen. Tornem a aquest tema d'associació d'idees, vull dir, i això no ho dic jo, ho diuen estudis de neurolingüística, de que un nin, quan associa automàticament un tema a un nivell de dificultat, a una cosa que és dificultosa per ell, és més ràpid per ell aprendre-ho. Però aquí també no tematitzeu en coses que desconeixeu i que coneixen només ells, perquè també després ells vos poden a prova, vos qüestionen i pot ser un desastre. És a dir, si no heu jugat en el Fortnite i no coneixeu el Fortnite, no feu un joc de Fortnite, perquè ells vos posaran, això no és així, això no és així, això vos posaran nerviosos, descontrolareu la classe. Agafeu coses que coneixeu. Si heu estat friquis de Harry Potter en qualque moment, doncs utilitzeu Harry Potter, que no passa res. I si ells no el coneixen, ja el coneixeran, i t'heu trobat aquest punt mig. I si no, evidentment, vos podeu investigar, que no passa res tampoc. Tipus de gamificacions més conegudes. WebQuest, caceres del tresor, superbàsiques, van superbé per fer Vols, per exemple, les caceres inclourien tot tipus d'instrument d'evolució, podrien poder d'inicials a final, però heu fet tot un tema amb una cacera del tresor, perquè el tresor és el producte final, no? Un WebQuest se pot fer amb un Google Sites. Després teniu els videojocs. Jo crec que aquí ja és un altre nivell de saber informàtica, de tenir... N'hi ha de fets, però també podeu agafar una temàtica d'un videojoc i aplicar-la a l'aula. Jo el tema digital, ja si no en sabeu, ho deixaria per quan dugueu un parell d'anys, perquè du moltes hores de feina, si no vos surt bé pot ser una cagada. Primer mireu els altres o empleeu recursos que ja estan fets, que sí que existeixen. Però, per exemple, agafar una temàtica d'un videojoc, que si vosaltres qualcú de vosaltres juga, o agafar una temàtica concreta, pot ser una experiència molt guai. Llavors, les escape rooms són molt complicats de preparar. Per això, si heu d'emplear un escape room és ideal a final de trimestre o a final de curs. Tampoc no poden ser escape rooms, perquè també, és a dir, el que vos dic, tot cansa i perd l'emoció. I l'emoció de fer un escape room és que en facis un. I a més, es convé que ho prepareu a final de curs perquè duen una feinada, és molt de material i haurà de sortir a la perfecció, perquè el moment que la lieu amb una prova se vos desmunta tot. Llavors, jo ho proposaria enguany com a repte l'any que ve, si ja feis feina, que en fareu, com a cosa de final de curs. Llavors, vos recomano fer un escape room físic, per començar, no el digital. El digital és supercomplicat de preparar, és vera que n'hi ha de fàcils, que estan preparats a Genial i tal, però no deixen de ser, pareixen qüestionaris, realment. Per fer una experiència de joc virtual xula, crec que molta experiència i altres cursos que haureu de fer. I a més, vos dic una cosa, el físic és molt guai, perquè se mouen, els tens en tensió, els tens tancat dins una habitació, és molt guai. I aquí sí que podeu fer àudios, i podeu fer QRs, i podeu utilitzar trencaclosques. I això crec que és un instrument d'avaluació final que va acompanyat d'altres instruments de reflexió després en xerrarem. I, clar, implicar-ho, programar-ho i triar bé els temes, perquè, clar, per fer un escape room d'un sol tema, heu de fer com a milions de proves del mateix tema i ser originals. Llavors, prepareu-ho a poc i penseu, per exemple, m'apareix un tema molt bo per un final de màster, un escape room d'algo molt ben plantejat. Tota la preparació que du, perquè evidentment davant d'un escape room probablement haureu de fer classes magistrals per deixar molt clar el tema.
L'escape room se pot emplear de dues maneres. Una, per fer un aprenentatge i explicar un tema, o per fer un examen final. Ja veureu. L'examen final és el que vosaltres experimentareu en l'escape room que jugareu en jo. Teniu també una de les webs que us he mostrat, transformar un videojoc en un roleplay. És Minecraft educatiu. Proveu-lo, ja ho he dit, jo crec que és un recurs que està bé, però també requereix d'experiència de moure's dins del sistema digital. I aquestes per ja són les millors maneres de començar amb aquest tipus d'eines digitals, que són les caseres del tresor, que és un Google Sites, que és superbo de manejar, jo crec que és el recurs digital més fàcil, que jo també utilitzo per fer, per exemple, carpetes digitals de segon de batxillerat, i és una manera d'anar parant pàgines que siguin bloquejades i que, per exemple, podeu parar contrasenyes. Si aconsegueixes això, passaràs a l'altra pantalla i que vagin aconseguint una cosa. Després vos mostraré una, a veure si hi podem entrar. Crec que ara no me deixa. No me deixa, des d'aquí. Després mirem a veure si vos la puc mostrar, la cacera del tresor, però n'hi ha moltíssimes fetes per internet. I ja, finalment, quin instrument vos recomano per avaluar l'escape room en el cas que no sigui un instrument d'avaluació final. Igualment, encara que apeleu com un examen, heu de fer un altre tipus d'avaluació. És a dir, per exemple, si nosaltres empleem l'escape room com a avaluació de la literatura realista espanyola, si això ho fem com un examen final i fem un escape room de proves d'això, vosaltres heu fet l'examen, però la reflexió és molt important. Per tant, que funciona molt bé el fòrum d'experiències, d'acord? Fer un fòrum on tots escriguin col·laborativament el que han après o com s'ho han passat, i les escales de metacognició. Què he après, com ho he après, per què m'ha servit. Aquests dos són fonamentals, són dels que van millor. I també teniu la rutina de pensament que sabia i que sé i de quina manera ho he après, que és molt tipus l'escala de cognició. L'escala de metacognició. Aquests tres funcionen molt bé. Llavors, després, per avaluar, teniu la rúbrica, teniu el rellotge de temps, teniu les dianes i teniu els informes. Els informes i les dianes vos en xerraré ara, a part, perquè és una cosa també un poc més complicada. De fet, l'informe és un instrument meu, d'acord? Que jo vaig crear per fer una cosa concreta i que ara l'utilitzo molt. Ara veurem l'informe. I la diana, n'hi ha moltes de fetes per internet, la diana sol ser un instrument d'autoavaluació on van avaluant el que han fet. Ara m'hi si ho puc mostrar qualcuna, perquè vegeu l'exemple. I teniu un munt de plantilles fetes. Vos record que també a escala de metacognició n'hi ha un munt de fetes a internet, també les trobareu. I després teniu també l'UV de Going, que està molt bé, que és per anar anotant vosaltres l'experiència que el que ells van aprenent. Bueno, ara passarem un poc a deixar l'instrument d'avaluació, però bàsicament el que és la gamificació seria això, la teoria. És una teoria molt simple, molt fàcil, que no haurà de dur cap problema, però que du molta feina. El que hem d'anar fent és provar. Bé, primer m'agradaria saber què haurà sortit, de què volíeu ensenyar i quin joc emplearíeu o com ho faríeu. Obriré un fòrum, m'agradaria saber què heu pensat o com gamificaríeu una classe. I ara pas a xerrar d'instrument d'avaluació, però sí que m'agradaria que en aquest fòrum paràssiu la vostra experiència. Així que res, passam en l'instrument d'avaluació i seguim xerrant d'això. Que m'agrada moltíssim, crec que és molt útil. Aquí teniu una plantilla, però ja veig que és superbona de fer, estan com fet 3 cercles i 4 línies, qualsevol programa ho podeu fer, fins i tot dibuixat. I fixeu-vos que també està establert per nivell, de 0 a 3. M'agrada treballar amb el meu equip, crear bon ambient, ser expressar les meves idees i controlar les altres, m'interesso pels companys, etc. Respecto, no em desanimo les dificultats, faig feina quan me toca, faig preguntes i busco informació. Fixeu-vos, tenen els criteris sempre, 0, 1, 2, 3, i com més clar és el color, més bona nota. Aquí ho fan per colors, ho podeu fer fins i tot amb una altra llegenda que siguin formes, d'acord? És un instrument superútil d'autoavaluació, vos dona molta informació, és molt parescut un DAFO, només que en el DAFO s'escriu, d'acord?
ja veus, en trobareu milions de dianes si en cercau, i és una eina supercompetencial, superbàsica, i jo crec que sempre l'afegiria una unitat didàctica. A qualque unitat didàctica d'una programació sempre afegiria una diana, perquè m'apareix superútil. I és una cosa molt bona de manejar, no és dificultosa, i per ells és molt bona d'entendre. I ho podeu emplear des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat. Que mai passa. Se pot emplear sempre. Normalment s'emplea també, diria que se'n va més cap als instruments d'avaluació final que d'avaluació inicial, però aquesta diana la podeu omplir en els criteris que trobeu. Aquí és un com treballes, però podria ser un que he après o un que sé. D'acord? Per tant, és un instrument que podeu emplear quan vos doni la gana. Molt útil, ja vos dic, la recomano, poseu-la sempre com a recurs. Aquest sí que és propi, i el tenen registrat com a propi, perquè si vosaltres cercau informe didàctic vos sortirà una altra cosa, vale? Vos sortiran els informes que feim els alumnes, les avaluacions, diríem, qualitatives, els comentaris, sortirà això, vale? I altres coses, però no és això. A mi se m'ha acudit un dia que per fer una cosa ja més elaborada, per exemple, a batxiller, a partir de tercer el poden fer, jo l'he fet, l'informe didàctic pot ser un instrument també d'autoavaluació adquirides a través d'un projecte, d'acord? Per tant, això segurament rebreu una escola i ningú ho haurà empleat mai. Només gent que hagi fet feina jo. No demaneu perquè realment no trobareu informació, la tenc jo. Però me feia gana mostrar-vos-ho, l'any passat ja ho vàrem utilitzar, va haver gent que ho va provar. A veure, és difícil de fer la primera vegada, però pot ser molt interessant. A moltes assignatures de ciències se fan informes, també se me va acudir idea per això, i van elaborant allò que han observat, allò que han vist. Per què no fer-ho a una assignatura com llengua o literatura? Llavors, per exemple, en aquest cas, l'informe didàctic el que fan és mostrar coneixements pràctics que han après. Sabrem així si han superat els objectius inicials i si realment quin nivell han assolit. En aquest cas, per exemple, estava enfocat a les tipologies sexuals, no? I, per exemple, això és un informe de modalitats. És a dir, després, l'informe didàctic se pot tematitzar, no? En aquest cas era de tipologies textuals, nosaltres havíem treballat un projecte de tipologies i totes les que havíem empleat eren aquestes, no? Narrativa, expositiva, poètica, retòrica, instructiva, expositiva, argumentativa, tot això. Veig que n'hi ha una de repetida? Fatal. Bé, total. Com veig, això era una cosa que vaig fer per explicar els OEs. La qüestió a resoldre. Elabora un informe, evidentment, recollint el cas après i quina nota te mereixes, fent servir totes les tipologies durant el taller en qüestió. L'ordre no és significatiu, també, és a dir, quin ordre han d'emplear, com l'han d'utilitzar. Jo en aquest cas he donat aquesta instrucció, però imagineu que fos un informe poètic, o fos un informe sobre pronoms febles, no sé. Ja hauríeu de plantejar d'una altra manera. Per tant, la dificultat que té això és que heu de plantejar com de forma molt concreta. Jo sí que entenc per tots els temes d'informes didàctics, però ja vau dir que és un llibre que he anat creant, igual que vareu veure si l'heu mirat de bases d'orientació, que també són meves, el material, que se pot anar adaptant, no? Que necessiteu? Llapis, paper, imaginació i presentatge, defensa la teva nota. Llavors, jo els he posat aquí com un exemple, és a dir, aquí el que havien de fer era dir el que havien après utilitzant justament tot el que se suposava que havien après, o el que jo en teoria els havia ensenyat, no? I hi havia una vegada una alumna anomenada tal que treballava les tipologies a l'aula. En aquest aprenentatge on visqué l'aventura entre companys, van anar descobrint i van marcant a cada paràgraf que escriuen la modalitat que han utilitzada. Clar, surten coses molt... És un instrument d'avaluació que surten coses molt xules i també surten xurros, vos ho dic, perquè jo no vos contaré cuentos, però sí que és vera que la gent que ho fa bé fa coses molt guais. I és una cosa que, per exemple, forma part d'una carpeta d'aprenentatge, també, això. Vale? Que vosaltres, per exemple, podeu utilitzar la vostra carpeta. És a dir, per jo en la gamificació no he après res. Com faríeu un informe de gamificació? Per exemple, creant unes normes, per exemple, si podries fer unes normes, unes instruccions de com jugar a l'escola, molta imaginació, tal, que ho converteixin en això, en un test instructiu. No sé, aquí sí que és un tema de menjar-se el cap i tal, però al final, un informe didàctic és escriure, que això també pot ser una simple redacció de que has après, d'acord? El que passa és que si li doneu aquest aire temàtic i li doneu un punt de creativitat i ho convertiu en una cosa que ells aprenguin a fer,
també va molt bé això fer-ho al final de trimestre, per passar carpetes, una manera de que escriguin. No sé, jo ara ho volia mostrar, sí que és veritat que no és una cosa que entri dins els cànons d'instrument d'avaluació, però com que jo n'he anat creant d'instrument d'avaluació aquests anys, pues me feia ganes compartir-lo i ja me mostraré més, però de moment vos deixo amb aquest perquè tampoc vos vull sobresaturar, que crec que és el que faig i vos deixo aquest, d'acord? Això serien com els dos instruments que per jo m'apareixen molt bé perquè el tema de gamificació, perquè hi ha molt de tema d'autoavaluació, la gamificació, això sí que ho heu de tenir clar, ells estan jugant i han de saber que han après. Vosaltres ja, quan avaluau, sí que avaluau en rúbrica o avaluau en Bové de Gowin, que ara serà el darrer que vos mostraré. De molts d'instruments que encara no s'han adaptat a la llengua i la literatura o bàsicament a l'àmbit de les humanitats és que són instruments d'avaluació de projectes científics, d'acord? I de ciències. Però tot és adaptable amb un poc d'imaginació i criteri. Llavors, el de Gowin és un mètode d'instrument d'avaluació heurístic que va veient el recorregut d'un projecte. Per què no el podem utilitzar nosaltres? Clar que sí. Veus que té forma de UV invertida, però és que a més és com una espècie de camí. Llavors jo vaig decidir utilitzar aquesta UV de Gowin, que la podeu emplear, trobareu un munt d'exemples, serveix molt per avaluar projectes. En aquest cas, la pregunta total és que he après, no? Ja vos dic, és molt parescut a els informes, si vos hi fixeu, però han de seguir un camí. I l'UV de Gowin no se fa en un dia. Se va fent, la tenen cada dia, i cada dia responen una pregunta sobre el projecte. Això que vol dir que jo normalment quan faig l'UV de Gowin dic quantes actuacions té el projecte. En aquest cas en tenia, com veus, 3, 6, 7, ni me'n record, 7. Vale. O sigui que jo faig un UV de Gowin per cada projecte. Clar, projecte és que no la vull utilitzar. Vale, doncs que tenia 7 sessions, aquest projecte. Com he perdut el tema, seria evidentment la pregunta final. En aquest cas, jo sempre els dic que les primeres, les de dalt, les posin dins l'UV, grossa, dins l'espai, que he après, no? Vale, vocabulari de tema, he après coses noves, això és perquè el primer dia treballàvem amb el vocabulari. I van apuntant de vora, o van apuntant de vora, o van apuntant de dins, poden fer una línia, ho poden fer com vulguin, i fins i tot redibuixar-la. Curiositats que he sabut o interessos que m'ha generat el tema en qüestió. Evidentment, xerrant de la sessió de tal dia. Estic rendint, estic assolint els objectius, és a dir, estic avançant, no m'estic enterant, m'he sabut organitzar amb el meu equip, paraules en les que definir el tema. Finalment, he tingut la nota que me meresc, i la reflexió final és que he après. Està superbé perquè no ho han de fer, després ho fan un poc cada dia i per jo l'ideal és aturar el projecte 5 minuts abans que acabi la classe i que se posin a escriure tots sols. Acabeu la classe en silenci, ells van escrivint i van fent ells com un informe diari a través de l'UV. I jo sempre els dic que la dissenyin i que la facin un dinar 3 i que si volen la decorin i que la deixin xula i és molt guai perquè tenen com a l'UV i és com anar fent el camí. Jo normalment quan ells fan UV de Gowin jo també la faig i la faig de la classe, de com va. Per exemple, estan aprenent vocabulari, avui han fet això, fa com una observació directa de la seva pròpia feina. I jo crec que amb aquest instrument, ja no ho veuré més perquè vos marejaré, però també teniu penjat l'exemple i l'explicació amb aparell aula digital, vaig deixar un exemple d'UV de Gowin, i aquesta és adaptada, evidentment, si no vaig malament, era d'un taller que vàrem fer sobre propietats textuals, m'apareix. Però bé, això. Ja, després de 40.000 haureu vist 40 vestits de 40.000 maneres i 40.000 llocs perquè fatal, no he tingut cobertura, que aquesta setmana he tingut una setmana molt complicada, me sap molt de greu, vos demano disculpes per retard, però espero que pugueu veure el vídeo, que vos serveixi molt i que puguem fer la nostra gamificació en directe. Sobretot espero que ho proveu d'aplicar les pràctiques. Jo, per exemple, crec que això és una cosa molt bona per dir que acabeu per darrer dia, que és com vull que nit s'enduguin un bon record, i, per exemple, fer una avaluació a través de la reflexió, per dur-vos a vosaltres, que jo, però li dono consells de rei de pràctiques, m'apareix molt guapo que digueu que vos escriguin una carta explicant a través d'una argumentació que han sentit, com que han après i que vos dirien a vosaltres com a profes, com a futurs professors. Pot ser una experiència molt guapa i ho podeu disfrutar molt i serà un record que fareu un epistolari i el tindreu per tota la vida. Jo ho vaig fer el meu primer any de pràctica i me vaig dur un epistolari de 40 cartes de gent que me va escriure perquè jo els vaig demanar me podeu escriure una carta com a instrument d'avaluació final. I la veritat que és una experiència que
la super recomano. Res, ens veurem a la pròxima classe. Per favor, contesteu en el fòrum si podeu i una abraçadeta i avanti.